Jo sé. Ja. Ven a explicar. La notícia... Quina notícia molt vens a explicar? De Nadal. Molt bé. Què mos diu aquesta notícia? Que nedar es pot practicar des de molt petits. Vols que t'ajudi a llegir? Diu, la natación se puede practicar desde los primeros meses de vida. ¿Qué més? Diu, la natación es un deporte muy completo. Involucra todos los grupos musculares. La natació Mos vols explicar què duen aquests nenes? Mira, en el cap què duen? Què duen al cap, aquests fiets? Què duen? Un gorro. un gorro. I en els ulls? Unes orejas. En els ulls duen unes ulleres, perquè no els hi entri aigua. I després què més veus aquí? Tenen uns flotadors, Bien, unos flotadors. perquè encara no saben nedar. Encara no saben nedar. Avam, què més? Aquí posa que en els 3 anys ja poden aprendre a nedar. Amb aquí has preparat la notícia? Josep, amb aquí has preparat la notícia? Amb el papa i la mamà? Ens vols explicar alguna cosa més? Molt bé, Josep!